Fua, el que faltava, tio. Bueno, tant de bo aquest himne d'aquí poc el deixarem molt enrere. Abans he dit que... Però bona tarda, primer a tothom. Moltes gràcies per estar aquí omplint la plaça Barcelona en aquest acte central de campanya, que com dèiem, doncs és l'acte gran, però portem molts dies de campanya. Podem dir que la CUP estem a tope i que, com dèiem, que anem a guanyar. I abans també tenia l'oportunitat de dir-li a la Núria i a la Maria que potser no estava tan nerviós, però al final hem engegat motors aquí una mica i sempre fa respecte, no?, un repte com aquest, però penso que verbalitzar i explicitar que fa respecte a una cosa així ens fa també més humans i al final persones com nosaltres som les que hem vingut a fer d'aquest lloc un món més just on viure, no? I penso que també és important dir-ho. Han explicat moltes coses abans, la Maria, la Núria, i en realitat ja em va molt bé aquest repàs que hem pogut anar fent. I bé, jo també em centraré en algunes qüestions que penso que són claus de fer balanç i que també penso que hem d'entomar de cara al futur. Hem anat dient que ara fa 4 anys que vam tenir l'oportunitat històrica d'entrar al govern d'aquesta ciutat i va ser una oportunitat per visibilitzar totes aquelles desigualtats que també són a la nostra ciutat. No? I per primer cop en molt de temps hi ha una cosa que es va poder donar, que és que hem tingut l'oportunitat d'impugnar un model de ciutat construït a mida d'uns pocs. Un model de ciutat que al final el que ha fet és encarir la vida a tantíssimes persones que si no s'ho poden permetre han de marxar a un altre lloc. A tots aquells veïns i veïnes com qualsevol de nosaltres o tan santcoatencs com qualsevol dels que estem aquí. Ha sigut anys de feina incansable i de fet ens podem fer un fart, no?, d'explicar. La Núria ho comentava, jo també aprofitaré per fer algunes pinzellades i és important explicar-les també perquè també cal passar comptes. I de fet per allà a la banqueta Convergent van dient que la CUP ha marcat l'agenda del govern. I jo crec que doncs una mica sí que ho hem fet. I per tant, està bé explicar-ho. I si ens mencionen, doncs per alguna cosa serà. Serà que alguna qüestió estem fent bé i que estem fent avançar aquesta ciutat per ser un lloc més just. Al llarg d'aquests anys, us hem anat dient, hem prioritzat la despesa de l'Ajuntament en aquelles polítiques dirigides a les persones. Des de la convicció i el compromís per erradicar desigualtats socials i econòmiques, que com bé sabeu, al nostre municipi en són un munt, augmentant com mai abans els recursos a l'àmbit de drets socials, igualtat i ciutadania. Ha sigut el mandat dels drets socials. Hem pujat fins a 9,5 milions d'euros als recursos en aquesta àrea amb una despesa social a màxims històrics, uns recursos que serveixen per noves línies d'ajuts, per nous programes, per nous serveis i per tots aquests serveis i recursos que el que fan és atendre les persones i garantir-los els seus drets. També parlem de tota una xarxa de protecció dels drets a la infància, garantint casals d'estiu, augmentant les beques menjador, perquè nosaltres, efectivament, ens creiem els drets de la infància, ens creiem els drets de les famílies d'aquesta ciutat i no només declarem Sant Cugat ciutat amiga de la infància amb un segell i ens quedem tan amples. Parlem també d'unes polítiques de joventut com mai abans s'havien desplegat, passant d'un servei minoritzat, ignorat, a tenir una oficina jove realment referencial, a fer un pla local de joventut del qual s'han executat més del 80% de les mesures. Aquesta és una ciutat que semblava donar l'esquena al jovent i aquí en som molts que ho hem patit i fa molts anys que ho patim. Som gairebé més d'un 20% de la població local, doncs nosaltres hem apostat amb molta força per aquest col·lectiu. I també parlem, com deia la Núria, de polítiques destinades a la gent gran, millorant l'atenció a la dependència, obrint un punt d'acompanyament digital, però també treballant pel dret a l'envelliment actiu, oferint espais de lleure i de participació i sobretot garantint que la informació arriba, perquè som dels convençuts que creiem que els drets s'han de garantir, però perquè estiguin garantits la gent ha de saber que té dret a accedir a serveis i recursos de l'Ajuntament i per això hem difós al màxim els recursos per a les persones de més de 65 anys. Hem volgut també apostar per la participació, donant encara més veu als veïns i veïnes. Un terreny un camí que és complicat i en el que sempre hem d'anar fent molt i molt més, però volem apostar per seguir-ho treballant. Hem apostat per una assemblea ciutadana. No volem que la participació sigui un mer consultori. Apostem per un model on la cohesió social enforteix la comunitat i els nostres barris. I també hem apostat per qüestions potser que direu, són menors, però al final també són importants,
de cara a un ajuntament per la seva gent. Hem apostat per una administració més àgil, més pròxima, millorant l'oficina d'atenció ciutadana, estenent fibra òptica a tots els barris, garantint unes condicions dignes de connectivitat a tots els barris. Hem treballat contra la corrupció amb la personació del cas del 3%. Mai més aquesta ciutat sota l'ombra de la corrupció. I a més, i com deia la Núria abans, ens hem exigit al màxim amb un pla antifrau o habilitant una bústia ètica. No volem pràctiques corruptes al nostre ajuntament. I perquè a més també entenem que l'administració ha de garantir els millors serveis, hem posat les bases per la creació d'una empresa pública. I una qüestió molt important. Aquest ha sigut un mandat on s'ha apostat com mai per les polítiques feministes i explícitament LGTBI. Perquè només podem garantir els drets de les persones si posem els recursos al darrere, si dignifiquem serveis com el SIAT o el SAI LGTBI. Nosaltres hem posat més recursos, més personal per garantir una millor atenció a les dones i al col·lectiu LGTBI. Alhora que hem fet polítiques clares, fermes de visibilització i sensibilització a gran escala. I això és important dir-ho, perquè a diferència del que passava abans, amb els que teníem durant 30 anys, per nosaltres ni el feminisme ni el col·lectiu LGTBI són temes tabú. El nostre model de ciutat contempla la plena diversitat, la plena igualtat i se'n sent orgullós. Mireu, l'any 2011 la CUP entràvem a l'Ajuntament amb dos regidors. L'any 2015 ens convertíem en la primera força de l'oposició i potser és una lectura molt institucionalista de tot el que fem en col·lectius, moviments i carrer, però val la pena dir-ho. I l'any 19 entrem al govern de la 12a ciutat del país. La CUP hem estat al govern de Sant Cugat del Vallès i hem demostrat tot el que podem fer amb només 3 regidors. Imagineu-vos amb el doble. Aquest 2023, la CUP hem vingut a disputar l'alcaldia de Sant Cugat per justícia social, per garantia de drets, per treballar per un model de ciutat que no expulsi les persones que no s'ho poden permetre. La CUP volem impugnar els privilegis d'uns pocs. Volem governar per la majoria de la gent treballadora d'aquest poble. I crec que és important, a banda de projectar-nos al capdavant d'aquest ajuntament, parla una mica de què s'està escoltant durant aquesta campanya electoral. Caldria mencionar el paper que juguen qui se senten propietaris d'aquesta ciutat, els que diuen voler recuperar l'Ajuntament, no? Que és casa seva. Estem de lloguer nosaltres a l'Ajuntament. Penso que som legítimament electes i legítimament hem tirat endavant totes les polítiques i hem posat les bases per canviar aquest model de ciutat. Doncs aquesta gent, qui es pensa que són aquesta gent que durant més de 30 anys han estat vivint de la política? I amb quina autoritat moral s'atreveixen a menystenir les nostres conviccions o fins i tot a infantilitzar-nos? Ells són els que van fer la ciutat a mida per uns pocs. Són la gent que portaven a les seves files polítics que ens deien «Foteu el camp!» No deia, la Núria ho deia abans, «Marxeu a Cerdanyola, Rubí!» Precioses ciutats, però que no volem és tenir governants que ens fotin fora si no tenim prou diners a la butxaca. I afegiré una darrera cosa, que a més l'hem vista no sé si avui o ahir per les xarxes. Segur que va dient l'alcaldable de Junts, als mitjans. Us ho podeu saber, literal, eh? Ja m'estic avançant. Faig coses com si fos alcalde. És que és exactament aquest caciquisme el que hem d'evitar que torni a governar. És un caciquisme que durant més de 30 anys ha estat al capdavant d'aquest ajuntament i que hem d'impedir a tota costa que torni a governar. Nosaltres els diem que ja es poden estar preparant per 4 anys més d'oposició, que la gent d'aquesta ciutat ha dit prou a les polítiques especulatives, ha dit prou a polítiques classistes que no garanteixen la vida i que no garanteixen els serveis més bàsics. I també tenim un missatge per a altres. No només tenim un nèmesis. No ens veureu fer campanya passejant consellers, no? Ens traiem d'allà de la Generalitat, els portem per aquí i prometem coses. No ens trobareu amb delegats del govern espanyol fent el mateix, perquè això per nosaltres és enganyar la gent en període electoral. Veureu aquests 15 dies que es prometen infraestructures, equipaments, adojo. Qui ho paga? No se sap. Per què es prioritza una cosa o altra? Tampoc se sap, és igual. És el joc
de les cartes. A nosaltres no ens veureu prometent grans coses d'aquesta manera, perquè nosaltres no volem enganyar ningú i tenim molt clar que els drets es guanyen lluitant col·lectivament. No caiem en aquests paranys electorals. I també tenim un altre missatge per la gent de Sant Cugat. Creiem que Sant Cugat mereix deixar de ser un estereotip. Molta gent, quan pensa en Sant Cugat, li ve al cap doncs, una ciutat exclusiva, no sé, alguns potser direu una ciutat de pijos, i vale, bueno, potser ho és una mica, d'acord? Però hauríem de deixar de ser un estereotip, tant des de dins com cap enfora. A Sant Cugat, exactament la meitat de la població, el 49,7% de les persones, la meitat de 96.000 persones està preocupada per com afrontar les despeses de la llar. A Sant Cugat hi viu gent comú, gent treballadora, gent que lluita, gent que fa poble i gent que fa cultura. Som una ciutat diversa, sí, molt gran, però tenim una ànima de poble i som molt més que un clixé. I de la mateixa manera que Sant Cugat mereix deixar de ser un estereotip, doncs la gent de Sant Cugat mereixem viure bé. Penso que és senzill. I per viure bé, doncs cal canviar les coses, cal canviar aquest model de ciutat fet a mida per uns pocs i cal lluitar Sant Cugat. I en relació a això m'agradaria doncs, expressar tres idees molt senzilles, sense massa teoria ni conceptologia, ni aquestes coses que a vegades ens sentiu dir a rodes de premsa, a xerrades o als últims vídeos de la CUP. Tres idees molt senzilles. La primera, com deia, mereixem viure bé. Mereixem viure en condicions dignes. I això vol dir vides que no pateixin per si el compte corrent està amb números vermells, per saber quan podran ser atesos a la sanitat pública quan el necessiten, o que no desenvolupem trastorns d'ansietat o depressions perquè estem fent malabars amb dos o tres curros precaris per sobreviure. Mereixem viure bé i punt. I és molt senzill. I el contrari és injust. Fiqueu-vos-ho al cap. I la segona idea, també senzilla, és que conseqüència de viure bé és tenir dret a la felicitat. Perquè mereixem viure bé és un dret fonamental de qualsevol societat. I el següent és tenir dret a vides plenes, felices, alegres. Perquè la dimensió humana d'una vida en condicions alegres, a més sabem que vindrà a través de la garantia dels nostres drets. I per nosaltres també és molt important lligar la transformació social al dret a una vida feliç, a una vida en condicions. I finalment una tercera idea, que tampoc és que sigui molt boja, és que tenim dret a un futur respirable. Mereixem viure bé, mereixem ser feliços i tenim dret a un futur que no ens faci emmalaltir per la qualitat de l'aire, a un futur que garanteixi l'alimentació saludable a tota la població, no només a qui s'ho pugui pagar, a un futur que al final sigui harmònic amb les necessitats del planeta i no se'l carregui sota la voluntat d'uns pocs privilegiats. Totes tres idees materialitzen una proposta política per les persones, per la garantia dels seus drets i per la transformació d'arrel que acabi amb aquest sense sentit que tenim per sistema. I per això diem que aspirem a l'alcaldia de la ciutat, per fer veritablement possible el somni d'una ciutat per la gent, d'una ciutat que sigui justa, d'una ciutat que sigui acollidora, sí, però per totes les butxaques, perquè nosaltres també tenim dret a viure a Sant Cugat. I ho dèiem al principi, i ho han explicat abans, ens hem deixat la pell aquests anys, hem fet tot el que hem pogut, amb la màxima convicció, segurament ens hem deixat moltes coses pel camí i justament per això sabem que cal anar molt més enllà. No en tenim prou, no en tenim gens de prou amb tot el que hem fet. O sigui, volem molt més i volem seguir avançant. I evidentment hem d'abordar alguns dels reptes principals d'aquesta ciutat. Habitatge, ja ho hem dit. 160 claus entregades a aquest mandat, no n'hi ha prou. No n'hi ha prou. Cal seguir planificant noves promocions per entregar-ne el doble al proper mandat. Cal seguir apostant per polítiques que garanteixin el dret a l'habitatge. Hem de destinar
tots els recursos possibles per adquirir encara més pisos. Hem de prevenir l'especulació i sancionar els grans tenidors. I li hem de dir al sector immobiliari que ja està bé i ja està prou de vulnerar els drets dels llogaters d'aquesta ciutat. També hem de parlar d'emergència climàtica i, per tant, de reduir al màxim la despesa energètica i la petjada d'aquesta ciutat. Hem d'apostar per la producció alimentària de proximitat, hem de municipalitzar l'aigua, hem de crear una comercialitzadora d'energia pública, hem de capgirar el model de mobilitat, hem d'invertir la prioritat on ara el cotxe és el principal element de mobilitat i està al centre de tot desplaçament. Això ho hem de canviar i ho hem de fer ja. I hem de seguir parlant de drets socials perquè per fer de Sant Cugat una ciutat que pugui fer algun dia, més d'hora que tard, bandera de la justícia social, cal prioritzar la despesa de l'Ajuntament cap a les polítiques socials. Les nostres prioritats, en aquest sentit, ja ho hem explicat, són clares. La gent no només es veu expulsada de Sant Cugat pel preu de l'habitatge i perquè estigui desregulat, també per la manca de recursos públics que garanteixin una vida aquí al seu poble. Fa escassos 4 anys la despesa social estava a la meitat. Nosaltres la prioritat la tenim claríssima. I finalment, també creiem que hem de transversalitzar la perspectiva de gènere i LGTBI a totes les polítiques públiques. Només així garantirem una societat lliure de discriminacions i una ciutat lliure de violències. La CUP estem aquí 4 anys després per explicar també un cop més que el vot és important. Vivim o estem en una època de desafecció, reflux, poseu-li les paraules que vulgueu, però no ens podem deixar endur per la desmotivació. No permetem que els discursos rancis i de l'extrema dreta tinguin el terreny abonat. El vot sí que importa perquè les elites i els privilegiats estan votant i decidint cada dia. I no us creieu quan us diuen que no hi ha alternativa o no us empasseu el pragmatisme de les suposades esquerres gestores de la misèria. La CUP pensem que el vot sí que importa i sabem que hi ha alternativa i la volem construir de la mà de tots vosaltres. La CUP som garantia de fer-ho junts, col·lectivament, amb entusiasme, amb debat a totes aquelles persones, a veure si s'atreveixen a venir aquí a tenir un debat cara a cara en comptes d'estar cridant a la gent. Tenim entusiasme i la convicció serena, perseverant, de que hem vingut a fer del món un lloc més just on viure. I tampoc voldria dir que el repte no és que sigui fàcil, no senzill. Això ho sabeu tots vosaltres, que estem a les trinxeres, però tenim la sort d'enfrontar-ho col·lectivament. Portem molts anys implicats aquí i allà a moviments, organitzacions, entitats, associacions i portem molts anys canviant imaginaris perquè no tot es tracta de poder destinar hores. Hi ha gent que no pot destinar hores però que també està convençuda que cal canviar les coses. I per tant, d'aquesta energia bevem tots nosaltres i per tant sabem que no ho farem sols. Companys, companyes, aquest 28 de maig sortim a convèncer. A convèncer, a convèncer, a convèncer i a guanyar. Perquè la CUP volem una alcaldia per una ciutat justa, diversa, orgullosa, feminista, inclusiva. Una alcaldia de la gent, una alcaldia al servei del poble. Visca la CUP, visca vosaltres i visca la lluita.